El 75% del cultiu català de fruita seca és de secà. El Departament d'Agricultura hauria de donar-li molt suport. És el cultiu tradicional del nostre territori, aporta aliments de gran qualitat, diversa riquesa i contribueix a la diversitat i a la gran prevenció d'incendis. Insistirem perquè el Ministeri d'Agricultura posi en marxa un pla de reconversió varietal amb dotació pressupostària suficient, ben estructurat i per millorar la situació d'aquest cultiu. Cal donar una ajuda nacional a la superfície, recuperar l'ajut, atorgar l'ajut associats al cultiu de secà, en pendent. Volem un pla de recuperació per a les superfícies de secà. I el més important, continuarem pressionant perquè la llotja de Reus sigui realment una llotja de referència per Catalunya i per la resta de l'Estat, i no la llotja a les cotitzacions més baixes d'Espanya. Suma't a la lluita per uns preus dignes. Ja n'hi ha prou de que els operadors especulin amb l'ametlla. Cal aturar l'entrada de producte americà que enfonsa els preus del mercat nacional. A Jarc som productors professionals com tu, treballant junts pel sector i pel territori i pel futur. La teva activitat és essencial, el teu vot també. Vota Jarc.